Durant 3 dies, l'estadi municipal Carlos Pérez de Rozas va acollir una nova edició del Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona de Beisbol. MVP Califòrnia, la selecció sub-21 de Navarra i les seleccions catalanes sub-19 i sub-21 van ser els 4 equips encarregats de disputar un total de 8 partits molt igualats, amb domini dels equips catalans i especialment de la selecció sub-21, capitanejada pel jugador més valuós del campionat, Julio Grullón, i pel llançador Óscar Jiménez. Especialment interessant va ser veure en acció els jugadors més joves, els nord-americans de l'MVP Califòrnia, un all-star de futurs jugadors de les Major Leagues americanes, on va sobresortir el batedor Hunter Bechach, i la selecció catalana sub-19, entrenada per José Luis Riera, que va finalitzar en una meritòria tercera plaça. Bueno, del campeonato en principio no teníamos quizás muchas expectativas, pero a medida que íbamos jugando nos íbamos compenetrando un poquito más, quizás porque no tuvimos el suficiente tiempo para prepararnos como equipo, pero a pesar de eso creo que realizamos tremendo campeonato. Digamos que éramos una especie de equipo cenicienta, pero al final creo que resultó ser diferente. Fins a arribar a la final del Ciutat de Barcelona, la selecció catalana sub-19 de Candelario Díaz va superar per 2-14 el combinat català sub-19. Va guanyar amb comoditat per 16-4 a l'MVP Califòrnia i va perdre per 3-5 amb Navarra, el rival que es trobaria a la gran final. Bueno, muy importante la defensa, siempre constante, y el bateo. Si no hay bateo, no se puede ganar. Y eso sí, el conjunto del equipo, si jugamos como jugamos ayer, seguro que ganamos, y animar siempre, todo el tiempo. Sobre todo los primeros bates tienen bastante fuerza y hay que tener cuidado con ellos, y por eso trabajar cada picheo con inteligencia y tratar de que no baten. Els llançadors van ser els protagonistes d'una final que es va mantenir igualada fins a la meitat del partit, la 5a entrada, moment en què els catalans van aconseguir les seves 2 primeres carreres. El domini dels de casa va continuar fins a arribar a aconseguir 4 carreres, deixant el marcador dels navarresos a 0. Tota una demostració de bona defensa que va permetre a la selecció catalana sub-21 aconseguir el triomf a l'estadi Pérez de Rozas.